Avui, a Aula ELAC, parlem dels plans educatius d'entorn. Coneixerem alguns dels programes que formen part d'aquests plans i com milloren la cohesió social i els resultats acadèmics dels alumnes. Vale, xicos, ara farem el robot amb les figures geomètriques. Primer l'heu de fer en el paper, amb les figures, i després el passeu al paper. Els tallers d'estudi assistit són grups de nens i nenes que es formen per treballar hàbits per garantir l'èxit educatiu dels nens i nenes de l'escola. No es busca tant el nen que té dificultats, sinó que es busca un grup que entre ells es puguin ajudar i puguin acabar el curs de manera exitosa. Doncs fem una mena de reforç escolar a partir del que els nens treballen a la classe. Fem un 5è i un 6è, hi ha 2 dies a la setmana que ve 5è i 2 dies ve 6è. S'escullen a partir de la dificultat sobretot de la llengua, pel tema que reforça el català, tant fem mates també reforcem el català, i si no pel nivell de continguts. Hi ha alguns que necessiten un petit ajut per poder millorar. Els meus companys m'ajuden sobretot en català i castellà perquè puc tindre faltes d'ortografia i ells em diuen això està mal perquè no porta accent o tot això. Algunes vegades ajudo jo, algunes vegades ells ajuden. Col·laborem molt entre nosaltres. Aquestes classes són un reforç perquè no entens en la classe normal, que t'ajudin a comprendre les fitxes, i jo podria millorar les matemàtiques i el català, i el que em costa més perquè aquí no tindrà un canvi tan radical a l'institut. Estic més tranquil perquè no hi ha tants crits i hi ha menys nens i aquí estem bé. Sí que té una part d'ensenyar-los a com portar els hàbits de portar l'agenda al dia, de fer cada dia els deures, de com estudiar, de com aprofitem els recursos que tenim al barri, però també hem de treballar hàbits que de per si els nens i nenes no tenen i que alguns sí, alguns no, i entre tots podem tirar endavant amb èxit. Estan acostumats a ajudar-se entre ells. De fet, ja ho veus, quan treballen, tothom mira el del costat per veure si està avançant, si va. També s'ajuden amb persones que normalment a l'aula no treballen, no estan acostumats. Jo el que espero d'aquest taller és millorar molt i també aprendre molt dels meus companys, com som una escola, una comunitat d'aprenentatge, i com estem tots de cada país, jo aprenc molt dels meus companys en el treball o també en treballs de català que posa el teu país, menjars preferits i tot això. Doncs aprenc molt amb els meus companys i amb la meva mestra, a més. Jo sé que en el futur ho faré molt bé gràcies a això, que podré treballar en equip, perquè com jo futurament vull ser doctora, doncs aprendré molt i ajudaré a moltes persones com a mi m'han ajudat.